ChatGPT, Gemini o Claude? Quin és millor? Doncs si esperes una resposta per part meva, t'has equivocat de vídeo. T'he preparat una cosa molt millor. Mira, és un mapa per conèixer quan aplicar una eina i quan l'altra. I sobretot per conèixer el per què. El meu objectiu amb aquest vídeo i també amb aquest canal és aportar més criteri en el món volàtil i incert de la intel·ligència artificial, especialment en l'àmbit empresarial. Som-hi! Hola, què tal? La majoria de gent fa servir ChatGPT per a tot, i qui diu ChatGPT diu Gemini o Claude també per a tot. No és que estigui malament, però estan perdent oportunitats reals de treballar millor, de decidir millor i d'obtenir millors resultats. De fet, ho deia fa poc un article del IEC Insight. La IA és molt fàcil d'usar individualment, però treure'n resultats d'empresa és una altra història. I jo hi afegeixo, el primer pas és tenir un coneixement mínim i 360 graus del món de la intel·ligència artificial. Així doncs, avui començarem per triar bé l'eina IA per a cada feina. Per això, els meus objectius en aquest vídeo són 1. Que comprenguis per què són diferents ChatGPT, Gemini i Claude. I 2. Aportar-te un mapa clar perquè tinguis criteris sobre quan utilitzar una eina o quan l'altra, i sobretot el per què. Per si no em coneixes, el meu nom és Jordi Puigdellívol, fa més de 15 anys que des de Xerpa.cat em dedico a la consultoria de negoci i a la innovació i, recentment, també em dedico a desplegar la intel·ligència artificial amb criteri, des de dalt, a les empreses. Soc l'autor de l'eina Model de Negoci Scope i ara també creador de continguts. Anem per feina. A continuació t'explico breument per què són diferents els models i amb aquests fonaments clau entendràs el mapa posterior que t'explicaré per tenir criteri sobre quan utilitzar ChatGPT, Gemini o Claude. I no només criteri per avui, sinó també per quan surtin models nous. Va, comencem per la base. Per què són diferents? No hi entrarem en profunditat, però sí que construirem uns fonaments sòlids que t'aportin criteri. ChatGPT, Gemini i Claude no pensen igual, perquè no s'han construït igual, perquè no han après amb les mateixes dades, perquè no han estat educats amb els mateixos criteris i perquè no viuen en un ecosistema igual. T'acabo de fer un spoiler d'aquest blog, però no et perdis el que ve a continuació, ja que els detalls importen i molt. Per poder escollir bé l'eina en cada cas, no necessites entendre en profunditat la tecnologia, ni molt menys és l'objectiu d'aquest vídeo, de cap manera. Però sí que t'hi ajudarà a entendre que les diferències no són simples capricis i conèixer aquests fonaments et permetrà treure molt més profit d'aquestes eines. Comencem per l'arquitectura. Primera diferència. I aquí és important entendre aquesta analogia. Les eines IA, ChatGPT, Gemini i Claude, equivaldrien a un cotxe, mentre que el motor d'aquest cotxe és el model, que va canviant de versió cada pocs mesos. Ara mateix es diuen GPT 5.6, Fable 5, Gemini 3.1... Els models de cada una d'aquestes tres eines surten d'una mateixa família tecnològica, els Transformers, que són un tipus de xarxa neuronal molt avançada. Però a partir d'aquí, cadascú l'adapta a la seva manera. Canvia la potència del motor, canvia fins on pot recordar de cop, la famosa finestra de context, canvia si entén imatges, àudio i vídeo o bé només text, i molts altres paràmetres de disseny. I compte que cada eina no té un sol motor, sinó una família de motoritzacions, com un mateix cotxe que pots comprar amb un motor de sèrie, un de gamma mitja o també un esportiu. Doncs els models tenen diferents gammes, habitualment un motor petit, ràpid i barat pel dia a dia i un motor més gran per les feines difícils. Per aquest motiu, la pregunta correcta no és quin motor és més gran, sinó per què està pensat aquest motor o model. Un tot-terreny no és millor que un esportiu, depèn d'on vulguis anar. Segona diferència. Amb què ha après el model? Les dades i el preentrenament. Perquè una IA és, en part, allò que ha menjat. La seva dieta de dades, se'n diu. En una primera fase, el model s'empassa quantitats enormes de text i en destil·la patrons interns. És el que es coneix com els pesos del model. Això és el preentrenament. I aquí cap empresa no et dona la recepta completa, però sí que coneixem algunes coses. Mira, OpenAI s'alimenta amb contingut del web, amb dades llicenciades i amb acords en plataformes com ara Reddit. Google s'alimenta de tot el seu univers, el Search, el YouTube, Android i en tota mena de formats, text, imatge, àudio, vídeo.
I Claude està molt entrenat amb textos llargs, llibres, documents i codi. A part, cada cop més, totes elles utilitzen dades creades per la mateixa IA, les dades sintètiques. Així doncs, en aquesta fase, el preentrenament, el model aprèn del món. Per tant, la dieta influeix molt en les diferències entre models, però per si sola no ho explica tot. La tercera diferència, i aquí ve un matís menys conegut. Després d'aprendre del món, el model encara no està a punt per ajudar-te. Li falta l'educació i també l'especialització. Aquesta segona fase l'anomenem postentrenament. Per una banda, l'educació o alineament és quan se li ensenya a respondre amb quin to, quan ser prudent, quan seguir les teves instruccions i on posar els límits. Bona part d'aquesta educació es fa amb persones valorant milers de respostes, el famós aprenentatge per reforç amb feedback humà. I és aquí on pesa el feedback obtingut de centenars de milions d'usuaris en models antics. Alhora, cada empresa hi imprimeix el seu caràcter. OpenAI posa molt focus en ser útil i conversar amb naturalitat. Google en la informació i en connectar-te amb el món. I Anthropic s'ha posicionat molt fort en seguretat, prudència i alineament, amb la idea que el model segueixi uns principis explícits de comportament. Per altra banda, el segon objectiu del postentrenament és especialitzar el model en dominis concrets, sobretot en dominis on pots comprovar la resposta, com ara les matemàtiques, la programació, el raonament, etc. Per tant, resumint aquesta tercera diferència, en el preentrenament el model aprèn del món i en el postentrenament aprèn a ajudar-te i a especialitzar-se. Per això, dos motors igual de potents et poden respondre de manera molt diferent. I l'últim element que els diferencia, l'ecosistema. Tornem al cotxe. Fins ara hem parlat del motor, però no conduïm un motor, conduïm el cotxe sencer. I el cotxe és tot el que envolta el model. La cerca al web, la memòria i els projectes, les connexions amb altres programes, els connectors, la veu, la imatge, els agents i, sobretot, dins de quin món viu, el seu entorn. Per exemple, ChatGPT és un producte molt madur. Té projectes, veu, imatge, els seus assistents a mida, els GPTs, agents, etc. Gemini viu dins de Google, Gmail, Drive, YouTube, Android i ara també Notebook LM. I Cloud està creant un ecosistema molt potent. Projectes, Cloud Code, Cloud Cowork, Cloud Design, connectors, aquests basats en MCPs, etc. I fins aquí el nivell de profunditat on volia arribar, perquè comprenguis per què aquests tres models es comporten de manera diferent. Si vols conèixer més a fons com funcionen els models internament, t'ho explico en aquest vídeo. Recapitulant, què vull que t'enduguis d'aquest primer bloc? Doncs que moltes vegades no guanya el motor més potent, sinó que guanya el cotxe que encaixa millor amb el teu camí. I fixa-t'hi, això que acabem de fer, entendre primer els fonaments abans de tirar endavant, és exactament el que et tocarà fer amb tota la IA, 360 graus, a la teva empresa. Primer, criteri, i després, eines i projectes. Per cert, si t'ha semblat útil això que t'he explicat i vols continuar millorant el teu criteri per utilitzar la IA amb eficàcia en el món empresarial, considera subscriure't al meu canal. És molt fàcil, és gratuït i a mi m'ajudes moltíssim. Moltes gràcies! Ara que coneixes per què són diferents els models, podràs interpretar amb molt més criteri aquest mapa àgil i pràctic que t'he preparat per saber en quin cas utilitzar cada model. Però abans cal distingir una cosa important. No totes les diferències que hem vist abans pesen igual ni duren igual. Mira, hi ha diferències estructurals. Que Google tingui el seu univers de dades, que Anthropic hagi posat la seguretat al centre. Això no canvia d'un trimestre per l'altre. Però també hi ha diferències circumstancials. Qui lidera en imatge aquest mes? Quin model puntua millor en un benchmark determinat? Això canvia i canvia ràpid. Per tant, el mapa que et donaré ara és útil avui, però el criteri per llegir aquest mapa et durarà molt més temps. Així doncs, comencem pel mapa. Te'l presento model a model i de cada un d'ells veuràs on destaca i per què. Abans, digue'm, quina és l'eina que més utilitzes i amb quina subscripció treballes? Escriu-m'ho als comentaris, m'agradarà molt llegir-te i prendre aquesta temperatura. Genial! Comencem pel més famós, ChatGPT d'OpenAI. Pensa en un directiu polivalent. No és el número 1 del món en res concret, però t'estructura qualsevol problema, et munta un pla i et resol el dia a dia amb molta solvència. És el que en diuen un daily driver, el cotxe que fa servir cada dia per anar a tot arreu. On destaca el ChatGPT?
Doncs en la conversa natural, dialogar, iterar, corregir, ampliar una idea fins que queda molt afinada, etc. També destaca a convertir el caos en estructura, d'idees disperses a esquemes, plans i decisions. I també en què és un producte molt madur. Els projectes és una funcionalitat brutal. Mira't aquest vídeo que et deixo a les targetes. Els seus assistents GPT, els molts connectors que té i la generació d'imatges. De fet, recentment ha millorat moltíssim, tant en imatges reals com en imatges tipus infografia. Com a exemple, aquí tens una infografia generada a partir del guió d'aquest vídeo. Te la deixo a la descripció també. Finalment, també destaca especialment en les capacitats de veu, el voice to text. Això és un avantatge que aquí, a casa nostra, marca la diferència. Dictar-li en català funciona molt i molt bé. I ara mateix, molt millor que Gemini, i no diguem que respecte a Claude. Mira, personalment, més del 95% de l'ús que faig de ChatGPT és a través de la veu, i és realment precís. Resultat, guanyes en agilitat, en capacitat d'aportar-li context i també en naturalitat a l'hora d'interactuar-hi. I quan el triaria, doncs? Si estàs començant amb la IA, si vols una sola eina principal, si la teva llengua habitual és el català, si vols passar d'una idea a un pla, si prepares una reunió o una proposta, i si vols generar una imatge, sobretot una infografia. Així doncs, ChatGPT no és el millor en tot, però per a molta gent és, de llarg, el millor centre d'operacions. Ara aprofundim amb Gemini de Google. Aquí, imagina't un investigador de mercat, amb accés il·limitat a totes les fonts del món Google, Search, YouTube, Drive, Scholar, Gmail, Android, Workspace. No sempre és qui millor interpreta, però troba coses que els altres no poden trobar. On destaca? A buscar i connectar informació actualitzada. Té el Search de Google al darrere. També destaca en el Deep Research, investigar un tema, sintetitzar moltes fonts i comparar-les. En multimodalitat, text, imatge, àudio i vídeo. De fet, va néixer multimodal, encara que ChatGPT fa un temps que també ho és. Per exemple, jo utilitzo sovint el Gemini, entre altres coses, per transcriure àudios, de reunions, de notes de veu pròpies, etc. i passar-los a text. D'aquestes tres eines és l'única que ho fa a dia d'avui. També ho treballa molt bé el Notebook LM, cosí germà de Gemini. I de fet, aquí et deixo un vídeo perquè aprenguis a treure tot el potencial de Notebook LM, ara batejat com a Gemini Notebook, un potencial que és immens. Gemini també destaca en imatge, amb els seus models Nano-Banana, on juga al mateix nivell que OpenAI. I si vius dins de Google, Gmail, Docs, Drive, Sheets, Android, Gemini encaixa com anell al dit. Quan triaria Gemini, doncs? Per cert, si aquest vídeo t'està aportant valor, anima't i fot-li un like. Així facilitaràs que arribi a moltes més persones. Aquí, indirectament, estaràs ajudant. Moltes gràcies. Doncs Gemini és un gran candidat quan vols saber què està passant ara mateix o recentment, per investigar un mercat, la competència o un client, per generar una imatge, si treballes amb el Workspace de Google, i per la recerca prèvia abans d'una decisió important. Però aquí compta amb un matís. Trobar informació no és el mateix que interpretar-la bé. Gemini és fortíssim trobant i connectant, però moltes vegades després val la pena passar-ho tot a Claude o a ChatGPT, perquè ho analitzin i ho converteixin en acció. Així doncs, quan necessitis saber què passa ara mateix al món, o bé necessitis fer una cerca en profunditat, Gemini és el teu radar. I finalment, Claude, de l'empresa Anthropic. Aquí, seguint l'analogia, pensa en un analista sènior molt rigorós. No parla tant com els altres, però quan parla, cada frase compta. Li dones un document de 100 pàgines i te'l processa amb una precisió que impressiona. On destaca Claude? En text llarg i documents extensos. Llegir-los, interpretar-los, mantenir la coherència de dalt a baix. Amb documents llargs no només importa quanta informació hi cap, la finestra de context, sinó com de bé el model relaciona tot el que hi has posat quan la conversa va creixent. I aquí Claude ho fa molt i molt bé. Per exemple, personalment, quan acabo informes de consultoria, li passo l'informe complet a Claude, juntament amb moltes altres dades de context. I és capaç d'interpretar-ho molt a fons i passar-me feedback d'extrema qualitat molt i molt fi. Em troba relacions, buits i contradiccions subtils que se m'havien passat per alt. Claude destaca també en el matís i el rigor, respostes més prudents, més naturals i menys de plantilla IA.
En programació i agents també és molt fort. Té molta reputació entre els desenvolupadors amb Cloud Code i els fluxos de treball autònoms. Compte, però, que recentment OpenAI ho està fent molt bé aquí també amb el seu Codex. De fet, amb els últims models, a data de publicació d'aquest vídeo, ja estan pràcticament al mateix nivell de programació i sovint a un cost inferior. Un altre punt important és que el seu ecosistema està ple d'eines molt útils. Cloud Cowork, Cloud Code, Cloud Design, també els projectes, les skills, que de fet ChatGPT també les ha incorporat posteriorment, etc. Per cert, si vols aprendre a treure tot el suc de Cloud, digues-m'ho als comentaris. I si hi ha quòrum, prepararé un vídeo específic de Cloud. Quan triaria Cloud? Doncs per revisar a fons una proposta important, per fer una anàlisi de riscos, per analitzar un informe llarg i detectar-hi contradiccions, per redactar textos més naturals, menys plantilla-ia, diguem-ne, on el to i l'estil és important, per fer d'advocat del diable, per a documents legals, estratègics o tècnics i per desenvolupar codi. De fet, el focus Anthropic és sobretot el món empresarial. A part de la programació, que és el seu gran cavall de batalla, està molt implantat en sectors on importen el rigor, els documents i la confidencialitat. Són el món legal, les finances, els serveis professionals, la salut. És a dir, si treballes en un entorn exigent, regulat o ple de documents, Cloud és com si jugués a casa. I un últim matís força important. Anthropic té una orientació molt forta cap a la seguretat i l'alineament, ja ho hem vist abans. Però, atenció, això no vol dir automàticament més privat. La seguretat del comportament del model és una cosa. La privacitat de les teves dades n'és una altra. Depèn del pla i de les condicions que contractis. Si vols conèixer millor les implicacions en privacitat de les eines IA, aquí et deixo un altre vídeo superútil. Així doncs, quan necessitis profunditat de veritat, aquest és el teu especialista, Cloud. Per tancar aquest segon bloc, redibuixem aquest mapa que acabem de veure. ChatGPT és el teu centre d'operacions, estructura i passa a l'acció. Gemini és el teu investigador, troba i connecta informació. Cloud és el teu analista, aprofundeix, qüestiona i matisa. I acabo amb 3 recomanacions clau. Primer, tingues una eina d'intel·ligència artificial de capçalera, que et conegui bé i paga-la. Perquè si no, estaràs jutjant el cotxe pel motor de sèrie i no pel motor d'alta gamma. Segon, complementa aquesta eina experimentant amb altres eines, amb un únic consell de prudència. A les eines que no pagues, no hi posis dades sensibles del teu negoci. I tercer, i aquest és el més important, no deleguis el criteri. Les eines canvien cada 3 mesos. El criteri és teu i et queda. Així aniràs afinant el teu criteri, milloraràs els resultats i reduiràs la dependència. Em fa molta il·lusió que hagis arribat fins aquí. Per això, aquí et deixo un vídeo on t'explico com gestionar la privacitat si treballes amb intel·ligència artificial en la teva empresa. Moltes gràcies per la teva atenció, a reveure i salut!